Derrota amb gust dolç de l'Hort Club Bigues i Riells davant del líder invicte de la Hockey Lliga, el Martinelli Club Patí Manlleu. Les osonenques es van imposar les biguetanes al pavelló de Can Vedell per 0-2 en un partit jugat de poder a poder i on les de Ramon Peralta van mereixer més, tenint en compte la multitud d'oportunitats que van tenir al llarg de tot el partit. No sé, al final, bueno, elles sí, és això, hem demostrat per què estan allà dalt, però bueno, crec que podríem haver tret una miqueta més, ens ha faltat l'encert també de cara a porteria, però bueno, hem de seguir treballant i ja està, ens emportem el bo. Ona Castellbí obriria la llauna pel Manlleu després d'uns minuts inicials d'intercanvi de cops, on l'Hort Club Bigues i Riells disposaria d'alguna bona ocasió per avançar-se que la portera Anna Ferrer s'encarregaria d'aturar. Un gol que no va enfonsar les biguetanes, que van continuar apretant tant en atac com en defensa i que van continuar posant setge a la porteria a Ferrer, sobretot a la segona meitat. I és que les de Peralta van ser encara millors a la represa, amb nombroses ocasions per empatar que, entre els pals i l'actuació de 10 de la portera del Manlleu, es van encarregar de frustrar. L'Anna Ferrer, per això demostra que està de la selecció, és una de les millors porteres i bueno, sí, clar, al final també, això també ajuda al 0 que la portaria, però bueno, també és veritat que ens falta una miqueta aquesta intensitat de cara a porteria, però bueno. Marta Borràs tindria l'empat a les seves mans amb una falta directa que aturaria Ferrer i que va ser clau per acabar d'emportar-se la victòria. A 8 minuts i mig pel final, la mateixa Castellbí transformaria un penal que posava el punt i final al partit, tot i els intents de les biguetanes en aquests darrers minuts. Uns intents que es van quedar sense premi, tot i que van deixar clar l'ambició de l'equip de Peralta. Ara mateix la sensació és de, hòstia, hem perdut, i no és una felicitat pura, però bueno, si analitzem el partit i veiem el partit que hem fet, jo crec que el resultat és positiu de veure el pas endavant que ha fet l'equip i bueno, que és això, que hem estat allà amb el líder, que portant 9 victòries seguides, vull dir que ens hem demostrat nosaltres mateixes que podem estar aquí i, bueno, i que és amb una mica més de treball que podem arribar. L'Hort Club Bigues i Riells és ara 6è amb 15 punts després de 5 victòries i 4 derrotes. I la propera jornada, aquest dissabte a 7:15 del vespre, s'enfrontarà al Telecable Gijón, segon, amb 7 victòries i un empat.